Domus patrocina el temps. Bon vespre, seguim en calor, seguirem en calor aquest cap de setmana, però no en farà tanta, sobretot demà, se notarà una refrescada. Bàsicament a Menorca, en el nord de Mallorca, no tant a la resta, però tindrem un respir respecte a aquestes temperatures elevades que han tingut aquestes darreres jornades. Diumenge torna a pujar el termòmetre i la setmana que ve, lentament, però de manera progressiva, tornaran a pujar les temperatures fins als valors que han tingut aquests darrers dies, sobretot dimarts i també dimecres. Sembla que a partir d'aleshores podria tornar a ballar, queden molt de dies encara. Bé, començant però, en les fotografies que avui han rebut en el correu electrònic, algunes d'elles, aquestes de sortida del sol avui de matí des de Can Picafort, amb aquestes pinzellades de Nígols Prims, des del Port de Daia, Menorca també, i un dia en conjunt radiant però amb aquest cel marcat per la presència de bastant de Nígols, mitjos i alts, i a darrera hora s'han fet bastant més abundants. Acabem amb aquesta fotografia de Sepolda, aquests Nígols mitjos i alts, que mos duran un canvi de temps, en vista demà, sobretot en forma de baixada de temperatura. Baixada de temperatura que se notarà sobretot en el nord de les illes. Avui, temperatures màximes un dia més altes, sobretot a l'interior i en el nord de Mallorca. Avui, de 33 a 34 graus, a la resta també a Menorca per damunt de 30, però demà difícilment arribarem a 30 a cap punt de les illes. Només a punts del migjorn de Mallorca, punts del Ponent o potser del sud d'Eivissa. I en vista diumenge tornen a pujar les temperatures, altra vegada valors per damunt de 30 graus a bona part del territori, sobretot de Mallorca. Però, a diferència de les temperatures que han tingut avui, pugen sí, però sense arribar en els valors que han tingut aquestes darreres hores. Bé, en definitiva, tens marcat per la presència d'una borrasca cap a l'Atlàntic i una línia de front que aquestes pròximes hores sembla que podria deixar precipitacions a punts de l'interior i del nord de la península Ibèrica. Aquí tenim com a poc aquesta massa de Nígols ha entrat a l'interior de la península Ibèrica, per cert ha refrescat bastant, sobretot en el sector de l'Atlàntic, i ara aquests Nígols també són bastant abundants a punts del nord de les illes, però no deixaran precipitació. És un canvi de temps que en principi no mos ha d'afectar. En aquest sentit, sí que baixaran les temperatures, però la pluja no ens esperam. De fet, aquí on sí que s'ha notat aquesta baixada de temperatures i aquesta precipitació escassa, això sí, Bilbao, per exemple, han fet 7 litres per metre quadrat, està cap al nord de la península Ibèrica. En aquest sector sí que s'ha notat bastant, Galícia, Astúries, País Basc, bona part de l'interior també, Pitxobós, mànegues llargues, qualque abric fins i tot, temperatura que a hores d'ara, per exemple, a Bilbao està entorn de 14 graus. Anem una nit més frescat en aquest sector. I a Saragossa avui de matí, de 30 a 33 graus. De fet, a la capital s'ha arribat a 34, abans que arribés aquesta entrada. Per tant, a l'interior i sobretot en aquest sector de la depressió, a la vall de l'Ebre, aquí s'acumulen les temperatures càlides durant bastantes hores i fins que ha arribat al front, un dia radiant, com aquí, com a Balears. Bé, aquestes pròximes hores marcades per l'arribada, aquest respir en les temperatures i la situació aquest cap de setmana en conjunt és tranquil·la. És tranquil·la perquè les borrasques circulen molt en el nord, aquestes línies de front demà a migdia no arriben aquí, cap a cap punt de la Mediterrània, i en principi aquest anticicló guanyarà força, guanyarà terreny també en vista la setmana que ve. Per tant, en principi, tens tranquil. Aquestes pròximes hores, marcades per un descens de la temperatura, demà, aquestes pròximes jornades, aquest mapa és de diumenge, aquest és el de dissabte, marcat per aquesta entrada de vent de component nord, temperatures més fresques en el sector de Menorca, fred no n'esperam. El que sí que esperam és que creixin els Nígols i que les temperatures de 2 a 4 graus respecte a les d'avui sí que baixin, igual que cap en el nord de Mallorca. En aquest sector se notarà bastant la baixada de temperatura. Avui màxima de 33 a 34, demà tot estirà en el sector nord de 26 a 28. On no baixaran les temperatures? Cap en el migjorn i cap en el ponent. Per cert, en aquests sectors, Serra de Tramuntana, Ponent, migjorn, hi podria haver qualque nígol una mica més espès que la resta del territori, però no esperam precipitació. A Eivissa i a Formentera, sol, qualque nígol, en principi, en aquest sector els nígols no seran gaire destacables, poca variació en les temperatures. Podrien baixar un poc cap en el nord d'Eivissa, la resta difícilment.
Ben vista i un menja. Més clarianes que una altra cosa, restes de nígols, sobretot a primera hora, punts de Menorca, però en conjunt el dia serà radiant i tenen tendència a pujar les temperatures. També ho fan cap a l'interior de Mallorca. Les mínimes no, atenció a les mínimes. La nit de dissabte diu menja, qualcuna per davall de 15 graus, a punts de l'interior, també de la Serra de Tramuntana. Màximes ja superant els 30, un dia de sol. I sol també cap a Eivissa i a Formentera, en temperatures que tenen tendència a baixar les mínimes, però les màximes no tenen tendència a pujar gaire. Cap on el nord d'Eivissa podrien pujar de manera lleugera. Aquestes pròximes hores i aquestes pròximes jornades marcades per aquesta entrada de vent de component nord. Diumenge no se notarà tant, però encara hi podria haver una mica de tramuntana a primera hora. Tramuntana que demà podrà arribar a cops de força 5, tramuntana gregalada. També cap en el nord de Mallorca se notarà una mica. Situació marítima alterada respecte a aquestes jornades passades, ones que podrien arribar al metre i mig amb vista demà. Dilluns, tindrem més nígols, sobretot a Menorca, també a punts del nord de Mallorca. No esperàvem precipitació. A Eivissa i a Formentera, sol, sol, cap en el migjorn de Mallorca, i a partir de dimarts tornen a remuntar les temperatures. La setmana que ve, tant dimarts com també dimecres, màximes que podrien arribar a 33-34 graus, com ha passat avui a punts de l'interior de Mallorca, i també passar de 30 cap a Eivissa. En definitiva, una setmana que començarà en calor també, com acabarem aquesta, però refrescada demà. Toca que baixin un poc les temperatures. Avui per acabar ho farem recordant que dimecres va ser el Dia Mundial dels Oceans i que els oceans també estan molt relacionats amb el clima de la Terra. Amb aquestes imatges que estan captades per la NASA, se demostra un poquet aquestes correnties marines que també tenen una gran influència en el clima de la Terra. Aquestes imatges acabant per avui. Bon cap de setmana.